i benvinguts. És que avui estem provant unes coses diferents perquè estarem filmant la conferència, però intentem fer-ho sense cables i des d'un mòbil. Esperem que funcioni la tecnologia i que s'agravi bé. Moltes gràcies per haver vingut. Avui iniciem el cicle de conferències Fem País, Fem Estat. Pensem que hem de tornar la vitalitat al poble català i tornar a les arrels de qui som. I per això hem portat diferents conferències. La primera, com heu vist, tracta de la nació i del concepte de ser nació. Penseu que aquesta associació tenen molt pocs mesos de vida. La Nació Cultural Catalana és una associació que s'ha format fa molt poc, tenen molt poques conferències fetes, però tenen molt de desparpajo, com ja ho heu vist. I bé, simplement doneu-vos la benvinguda, que els doneu un bon acolliment, que diuen coses molt interessants. Moltes gràcies. Us deixo amb la Eva. Tot teu, Eva. Bon vespre, bé, gràcies per venir i gràcies a vosaltres per haver-nos convidat a aquest cicle de xerrades, que esperem que serveixi per alguna cosa més que per obrir els ulls a la gent sobre certs temes. Nosaltres, com deia la Xus, doncs som una associació de nova creació. De fet, ell ha dit uns mesos, realment ens acaben de confirmar que som una associació oficialment, ahir. Aleshores, som una primícia ara mateix i ens dediquem bàsicament a això, a fer xerrades sobre consciència nacional, sobre identitat, sobre nació, bé, sobre totes aquestes coses que durant el procés no es podien dir perquè no estaven dins de l'agenda oficial. Aleshores, nosaltres creiem que el primer pas cap a la independència o cap a la sobirania d'un estat és bàsicament descolonitzar la ment i expulsar del que és la mentalitat catalana tots aquests conceptes i aquestes maneres de veure el món i la vida que ens han inculcat des de petits i des d'Espanya, a través de l'educació, a través dels mitjans de comunicació, a través de les polítiques, a través de tot el que ens envolta, des dels rètols dels carrers a les sèries que veiem a la TV3. Per fer això, descolonitzar la ment. Què significa descolonitzar la ment? Doncs descolonitzar la ment significa que quan nosaltres volem fer alguna cosa com a catalans, l'hem de poder fer com a catalans. I no ens hem de preguntar automàticament i els espanyols què pensaran? I què diran a Madrid? I això encaixa en la llei espanyola? I el PP ho portarà al Constitucional? Això no importa. Nosaltres hem de fer el que ens convingui a nosaltres. I a part d'això, ho hem de fer com a catalans, que vol dir que hem d'assumir i acceptar i reivindicar la nostra identitat. I la nostra identitat no depèn d'Espanya, la nostra identitat depèn de nosaltres. No podem estar sempre arraconant la idea de ser una nació, arraconant la idea de tenir una cultura, una tradició, una història pròpies. No podem estar sempre plegant-nos al que Espanya diu que som. Perquè si ho pensem, què ha passat en els últims 10 anys? Cap polític parla de nació, cap polític parla d'identitat, cap polític parla ni tan sols del que representa la llengua. Sí, hem de protegir el català, però per què hem de protegir el català? Perquè és la nostra llengua. Totes aquestes coses el que ens diuen és que estem treballant amb una baralla amb cartes marcades, que ens les ha donat directament a Espanya, i que hem assumit tota una sèrie de preceptes, com allò del Pujol que és català tothom qui viu i treballa a Catalunya. I jo ara us volia preguntar a vosaltres, quants de vosaltres sou catalans? Aixequeu la mà. Quants sou catalans? La majoria, tots sou catalans. Algun de vosaltres no parla català? Ningú. És curiós, no? Perquè normalment ens diuen que hi ha catalans castellanoparlants, que curiós que aquí no n'hi hagi cap. Vosaltres creieu que jo soc catalana? Quants de vosaltres diríeu així, a simple vista, no em coneixeu, que soc catalana? Aixequeu les mans? Tots? La llei diu que no. La llei catalana diu que no, perquè l'Estatut de Catalunya en el seu article 7 diu que gaudeix de la condició política de català aquell ciutadà espanyol que té veïnatge administratiu a Catalunya.
I jo soc ciutadana espanyola, tinc un DNI per allà, per algun lloc, però no resideixo a Catalunya. I clar, no soc catalana. La catalanitat és una cosa que es perd quan passes l'Ebre. T'empadrones en un altre lloc i deixes de ser català per obra i gràcia del DNI espanyol. Sí que és veritat que pots viure a Estocolm i seguir mantenint el veïnatge administratiu a Catalunya, però si vius a Madrid o vius a Galícia, com és el meu cas, passes a ser gallec. És màgic això de ser català. Ser català no és un estat, no pots ser català, només pots estar català. És una situació. És una situació administrativa que te la dicta Espanya amb lleis espanyoles i amb normes espanyoles. És així de senzill, de graciós, però en canvi tots vosaltres penseu que sóc catalana. I per què ho penseu? Reflexionem-hi, per què ho penseu? Home, el fet que estigui aquí parlant-vos d'identitat catalana dona una pista, les coses com són. Però el més important, el que crec que us ha fet pensar que sóc catalana és que estic parlant en català. És allò que diem, ens n'anem a Alemanya i sentim algú que parla català i dius, mira, un dels nostres. Doncs no, que sapigueu que no, que català és qui viu a Catalunya, qui té els papers en regla i qui té un DNI espanyol a la butxaca, si no, res. Hi ha gent aquí, a Catalunya, que viu aquí des de fa 50 anys i no diu ni bon dia. Aquest és català. Hi ha gent aquí a Catalunya que viu aquí des de fa 20 anys i ha après l'idioma, s'ha casat aquí, ha tingut fills, s'ha integrat, però resulta que té el passaport italià. Aquest no és català. Aquesta és una idea de la catalanitat que hem comprat molt. I no només hem comprat la idea de la catalanitat, hem comprat la idea de Catalunya. Què és Catalunya? On comença Catalunya? On acaba Catalunya? Jo ara us explicaré una anècdota que no és catalana, però que l'entendreu molt bé, de com se'ns ha ficat una idea al cap. Hi ha una professora americana que dona història dels Estats Units en una universitat americana i que des de fa diverses dècades, quan comença els cursos, els comença fent una pregunta als seus estudiants. Els dona un mapa en blanc de la zona dels Estats Units i els diu: assenyaleu-me la zona que es va independitzar d'Anglaterra. La majoria, gent culta, gent amb una carrera gairebé acabada, gent que coneixen la història dels Estats Units, la majoria marquen tots els Estats Units. Alguns arriben a l'extrem de marcar Alaska i Hawaii. Per què? Perquè són tots uns incultes, perquè no saben que hi havia les 13 colònies, no. Perquè estan tan acostumats a veure aquell mapa de tots els Estats Units que pensen Estats Units ha de ser això. Nosaltres ens passa el mateix. Ho deia Rovira i Virgili, crec que ho vas posar tu a Twitter, estem ficats des de fa 300 anys en un motllo espanyol i no en sabem sortir, no sabem recuperar la forma. Quan nosaltres pensem en Catalunya, la veiem amb una frontera dalt que ens separa de la Catalunya Nord, amb una línia baix que ens separa del País Valencià, amb una línia al costat que ens separa de la Franja i pensem que l'Alguer és una cosa que està allí penjada a Itàlia. És una visió de la catalanitat totalment pervertida. I no podem sortir exactament d'això si no desterrem tota la idea d'una Catalunya espanyola i d'una catalanitat espanyola. Però clar, és que els nostres han comprat aquesta idea. És català qui viu i treballa a Catalunya. O no cal que us integreu, vosaltres sou Catalunya. O que carai, el que posa a l'Estatut de Catalunya, el preàmbul de l'Estatut de Catalunya. Mira que ens van barallar per l'Estatut de Catalunya, que si nació, que si nacionalitat. Doncs el que hi va acabar posant a l'Estatut de Catalunya és això. Són coses com que Catalunya és una terra d'acollida, una terra de pas, una terra que s'ha creat a partir de les aportacions dels immigrants. Abans no hi havia res, fins que va arribar el primer i va passar per aquí. En lloc d'explicar que Catalunya, com tots els països del món, és una terra que té una història, unes tradicions, una cultura, una llengua i ha rebut aportacions de fora. Tornar a reconèixer-nos com a catalans sense pensar en el que diuen que som els espanyols implica reconèixer que nosaltres tenim això, una llengua, una cultura pròpia, que nosaltres som i que després, evidentment, quan ve un immigrant de fora, porta la seva cultura i ens aporta coses i anem evolucionant perquè no vivim al segle XV. Però nosaltres som, existim. Què passa? Que existim, però no ho demostrem. No només no ho demostrem mentalment, no ho demostrem en la nostra expressió, no ho demostrem d'una manera política. Quan nosaltres reclamem coses, quan nosaltres anem al món i demanem respecte a la nostra llengua o al nostre tret diferencial, o anem a la ONU i ens pengen aquella etiqueta tan maca de goi,
allò grup objectivament identificable, de qui estem parlant? No de nosaltres, els catalans, amb una llengua, amb una cultura, amb una tradició, amb totes aquestes coses. No, dels ciutadans de Catalunya, d'aquests que tenen DNI i viuen a Catalunya. Parlin català o no, se sentin catalans o no, estimin la terra o no, tinguin avantpassats catalans o no, és igual. Tota aquesta gent són els catalans. I què passa? Que quan anem a demanar la independència ens diuen que Catalunya no té dret a la independència perquè és un territori autònom. Perquè no som una nació, sinó que som un territori. Som el territori i tot el que hi ha dins. Per això és molt important sortir d'això i identificar el que realment som. Nosaltres som una nació cultural, som una nació ocupada i som una nació que no té un territori, perquè no té unes fronteres. Sí que és veritat que la majoria de catalans ens acumulem en el que diem que són els països catalans, però també n'hi ha fora. I aquests també són catalans i també formen part de la nació. I aleshores el que hem de fer és intentar separar-nos del que Espanya diu que som i del que Espanya diu que hem de fer, incloent el tema de les nostres institucions són nostres, la nostra policia és nostra, els nostres jutges són nostres, quan tot això són estructures d'estat i per tant són estructures espanyoles, i intentar abordar el tema de la independència, del nacionalisme i de la identitat des del punt de vista català. I això què vol dir? Començar a actuar amb institucions noves separades del que és la institució oficial. No vull dir que anem a cremar el Parlament i en creem un de nou, no es tracta d'això tampoc. Vull dir que una independència no la pot fer un Parlament que està controlat des d'Espanya, no la pot fer un polític des del Parlament. L'ha de fer el poble de Catalunya, tot el poble de Catalunya. I el primer pas per això és saber qui és el poble de Catalunya. Per això nosaltres estem completament d'acord amb una idea que no sé si us sonarà o no, però el del cens nacional català o el cens del poble català, que implica censar els catalans des de criteris culturals. És a dir, censar els catalans amb exactament els mateixos criteris amb què es censen la majoria de persones a la majoria d'estats del món. Actualment hi ha una proposta de censat en aquest sentit, que és el del cens del poble català. No us l'explicaré amb el detall, no, perquè bé, tenen una web pròpia i s'està negociant que vinguin també ells a explicar-ho, no? Però a grans trets el que pretenen és establir les mateixes vies de censat que s'estableixen a l'estat espanyol, per exemple. Si tu compleixes els requisits directes per entrar al cens, entres, i si no, no. Així de simple. Quines són aquestes vies? Doncs bàsicament, així molt ràpid. Ells han establert un any de partida, que és 1950. Les raons per establir aquest any les podeu consultar a la seva web. Jo no hi entro perquè des del nostre punt de vista no és un any correcte. Però bé, perquè ens entenguem, qualsevol persona nascuda a Catalunya abans del 1950 és català. Qualsevol persona nascuda després del 1950 a Catalunya, però que té pares catalans, és a dir, pares que van néixer abans del 1950 o que vivien aquí abans del 1950, també és català. Qualsevol persona que viu aquí des de fa 20 anys i que parla català, s'ha integrat i reconeix la nació catalana, és català. I qualsevol persona que viu aquí des de fa 10 anys, s'ha casat amb un català i parla català, també és català. És a dir, la majoria de persones que viuen aquí són catalanes, però n'hi ha algunes que no. I per què serveix fer això? Per què serveix censar els catalans? Doncs bé, perquè la pròxima vegada que ens n'anem a la ONU a demanar respecte a la nostra cultura o el dret de lliure determinació, no ho demanarem com l'autonomia espanyola. Anirem i direm, nosaltres, els catalans, aquests de la llista, amb uns criteris culturals, una comunitat unida amb criteris històrics, culturals, lingüístics, demanem això i tenim dret perquè som un poble, perquè som una cultura, perquè som una nació. Aquest punt és important. I perquè això tingui sentit, recordem que hi ha un precedent. El precedent és Estònia. Estònia va fer això. Estònia, en el moment en què la URSS anava de capa caiguda i van dir ens podem separar, van fer això, van fer un cens. Van donar dos tipus de passaport. Un passaport identificava els nacionals, les persones que eren d'origen estoni, les persones que parlaven estoni, les persones que tenien cultura estònia. I el segon passaport era un favor que se'ls feia a aquelles persones que no complien els requisits, però es comprometien a complir-los en un futur.
Quan va arribar la independència, què va passar? Doncs el que hauria de passar aquí. Es va fer una Constitució que protegia la llengua dels estonis, que protegia la cultura dels estonis, que protegia Estònia com un país pels estonis. I aquesta Constitució la van votar persones que eren estonis, de manera que es va aprovar. No s'hauria aprovat d'una altra manera. Un cop se té la Constitució, les normes del cens es poden relaxar, perquè ja tens unes lleis que et protegeixen, ja ets un estat. Pots censar més gent, pots censar gent que encara no parla català, però l'aprendrà. Pots censar persones que fa menys anys que viuen aquí, però això només ho pots fer quan ja ets un estat. Ara, també us dic una cosa, no n'hi ha prou amb el cens, perquè aquí a Catalunya tenim la tendència bastant malaltissa de dir voteu-me i farem la independència. Anem a la manifestació de l'11 de setembre i farem la independència. Fem un cens i demà serem independents. No és aquest el cas. El cens no ens farà independents, igual com votar no sé qui no ens farà independents. La independència comporta més coses. I què més comporta? Doncs comporta que el dia que fem un cens i el dia que fem una independència encara quedi algun català. Comporta protegir la llengua, comporta protegir la cultura, comporta no renunciar a les tradicions, no anar pel món dient és que ara ja no celebro Nadal per si molesta. Això no. Aleshores, hi ha molts projectes ara mateix, no només el del cens, moltíssims, que són bàsicament projectes de recatalonització. Per exemple, un de molt bo és l'Escola La Flama, que pretén fer una xarxa d'escoles com seria la Bressola a la Catalunya Nord. Però n'hi ha altres. Els companys de Mantinc el Català o els d'Acció pel Català, totes aquestes coses que ens diuen siguem catalans desacomplexadament. Deixem d'acotar el cap cada vegada que un espanyol se'ns acosta i ens diu buenos días, ja ràpid a canviar, no fos cas que no ens entenguin. Perquè si arribem a la independència i ja no queden catalans, perquè la volem. Bàsicament, el que nosaltres volem transmetre és això. Hem de fer dues coses. Hem de sortir de l'armari com a catalans i hem de lluitar per seguir sent-ho. Si aconseguim aquestes dues coses, la independència podem fer-la. Si no, no la necessitem. I bé, bàsicament és això. Ara ens asseurem, atendrem a les qüestions, preguntes, suggerències o comentaris que ens vulgueu fer i us animo, de veritat, a no només reflexionar sobre el fet de ser catalans, sinó sobretot l'ANC té una gran potència, no només com a institució, sinó també com a persones individuals, perquè sou molts. I vosaltres podeu ajudar en tots aquests projectes, perquè aquests projectes necessiten gent, necessiten recursos, necessiten suport. Nosaltres venim a explicar-vos això, que per seguir sent catalans ens hem d'esforçar i que si ens esforcem podem sortir de l'armari com a nació i reclamar drets com a nació. Ara el micro és vostre. Gràcies. Sí, millor. Ens acostem una miqueta. Espera't. Espera. Bé, tu unes quantes. Una coseta... Aquesta xerrada de la joventut, una joventut molt maca i molt complexa, però normalment les accions que es fan així hi ha molt. Tu que coneixes molt la joventut, davant. Bueno, jo no sé si conec tant la joventut o... Jo segons com soc jove i segons com soc un avi, Jo no ho sé perquè el jovent no es mou, però tinc una sospita, i és que el tipus d'independència que s'ha estat plantejant fins ara no interpel·la els catalans. La joventut catalana, i això m'inclou a mi, que tinc una edat però em considero jove, a mi no m'interpel·la el tipus d'independència que s'explica des dels mitjans de comunicació, que expliquen els partits parlamentaris, perquè és una independència no catalana. Aleshores,
sigut. És el micro que dèiem abans. El micro que dèiem abans. Ah, d'acord. És la pataca del micro. És la pataca. Els problemes del directe. És a dir, a veure, ara se sent? A veure, la joventut també té altres mitjans de comunicació i es reuneixen d'altres maneres. És a dir, la manera com la joventut es troba no és aquí en una sala. Ho fan d'una altra manera, això és la veritat. Però també és la veritat que jo crec que la joventut catalana, els catalans culturals joves, no els interpel·la aquest tipus d'independència perquè és una independència que no és catalana. És una independència per alliberar una comunitat autònoma d'Espanya. A mi ara em dius demà, vés a fer no sé quina acció on t'arrisques a perdre un ull i un testicle per alliberar una comunitat autònoma d'Espanya i jo em quedo a casa. Perquè no estic alliberant una nació, estic alliberant un tros d'Espanya. Aleshores, per ser espanyol, ja ho soc. No sé si s'entén la idea, eh? És a dir, això és... També penseu que hi ha una desil·lusió general. És a dir, la gent jove, al principi, sí que es mobilitzava. Però quan portem amb el procés? 10 anys, 11 anys? Sense resultats. És a dir, més ben dit, amb retrocessos. No sense resultats. No? La gent jove de fa 12 anys ja és gent gran. Els joves de fa 12 anys que anaven a la universitat ara són pares de nens petits i estan ocupats, exacte. I les noves generacions han vist aquesta desil·lusió. És a dir, les persones que venen darrere han vist com els seus germans grans o els seus cosins o els seus amics anaven a manifestacions any rere any i es mobilitzaven i tallaven carreteres i cremaven contenidors i com sortia algú i deia no, els contenidors no. I aleshores arriba un moment en què fins i tot la joventut es desil·lusiona. Realment, dius, som gent jove, nosaltres som gent jove però som adults. És a dir, alguns més que altres, però vull dir que som persones adultes. Ell en té 32, jo en tinc 42. Ja no som la gent que surt dels instituts o la gent que surt de les universitats. I també som d'una època en què als instituts i a les universitats la catalanitat encara existia, en certa manera. La història de Catalunya s'ensenyava, això està desapareixent. Les classes es feien en català. Jo he fet tota la meva educació en català. Tu no ho sé, però jo tota l'he fet en català fins a l'etapa universitària. Sí, però la realitat d'ara de les escoles és que ja no. És a dir, el català no existeix a les escoles. I no parlo d'una escola penjada allà al mig de la muntanya de no sé quin poble de Catalunya. No, aneu a l'Hospitalet, aneu a tots els instituts del Maresme, no hi ha català. I si portes el teu fill català en aquests instituts, torna a casa castellà. Aleshores, clar, dius, la joventut no surt a fer res o no... Home, esclar, és que si hem d'alliberar unes escoles castellanes, uns hospitals on vas perquè et fa mal la cama i et diuen háblame en cristiano, jo he d'anar a fer la independència d'això? No. Però ja ho tinc, no? Ja tinc unes escoles castellanes, ja tinc uns hospitals on no m'atenen en català, doncs no cal, ja està, ja som espanyols. Ara, si diem, anem a fer la independència de la nació catalana, farem un estat per als catalans i per tothom que vulgui ser català, però per tothom que vulgui ser català. Aleshores sí, esclar. Però això és construir un estat a l'ombra. Això és començar a fer escoles, com fa la Flama, que vol fer unes escoles catalanes, per treure els nens de les escoles de la colònia i posar-les en unes escoles on les coses passin en català. No sé si s'entén una mica la idea. Això és construir un estat a l'ombra. I això és el que s'ha de fer. Això és el que va fer Polònia. Això és el que va fer Estònia. Les famoses estructures d'estat que no s'han fet mai s'han de fer. Jo també, per exemple, tinc amics que són... Quan jo ja no soc jove, Sí. Sí. per exemple, tinc amics que eren amics de quan anaven a la universitat, que són
Amics de la universitat, que ara són més grans, que tenen 50 anys o 60 més o menys, que eren molt d'esquerres, molt d'esquerres. Llavors jo veig que a vegades aquesta gent, que segueix sent molt d'esquerres, és més important la qüestió de ser d'esquerres que no la qüestió de ser català. Llavors jo veig, per exemple, inclús del cens que estàveu parlant vosaltres, jo vaig tenir una baralla molt gran amb un dels meus amics per culpa del cens, perquè jo ho veia com l'única cosa que m'ha inspirat en aquests últims 3 anys. L'única cosa, perquè dic, per fi, perquè a més això em representa, perquè jo soc catalana, però no soc espanyola. Tu vius a Galícia, jo soc belga, el meu passaport és llarg. Exacte. No tinc passaport. Ets un d'aquests casos que deia jo, integrada. Jo soc catalana, però no soc espanyola. I a mi em confondi. La meva parella, que és americana, ve aquí a Catalunya, intenta aprendre català i la gent a la que li sent que té accent estranger li canvia el castellà. Quasi tothom. Inclús molta gent d'aquesta sala que sap que no ho ha de fer i que s'obliga a no fer-ho. Però inclús gent d'aquí, gent que ja som independentistes i tot plegat, els costa molt. I és que hi ha gent, ja ves que li canvien el castellà, però com la foto que davant, ella ni se n'adona que allò no és català. Llavors això, que veig que hi ha aquesta part també de la descolonització, que és la part de la llengua. I jo vaig tenir aquesta baralla, per això estava escoltant, quan estaves dient allò dels criteris, això hauria de preguntar a la gent que fa el cens de població. Quins són els criteris i en què estan basats i tal, perquè jo vull poder defensar aquesta idea. Que a mi no em diguin que això és una forma d'extremisme o de feixisme, igual que hi ha el feixisme espanyol, però això és feixisme català. A veure, això és el que fan 130 estats del món i em sembla que 130 estats del món no són feixistes. És a dir, tots els estats del món destrien nacionals propis de qui no és nacional. Jo he viscut 2 anys a França i no he pogut votar a les eleccions franceses perquè jo no sóc nacional francès. Oi que no em veieu francès? No ho soc. I l'estat francès no em considerava francès perquè no ho soc. Aleshores, és normal que jo no pugui anar a decidir quin ha de ser el futur de la nació francesa, perquè jo no sóc part de la nació francesa. I per tant, jo no m'he d'ingerir en un assumpte que no m'incumbeix. Jo sóc català, no sóc francès. És normal que jo no pugui votar en unes eleccions franceses, com no puc votar en unes eleccions daneses, perquè no sóc danès, o no puc votar en unes eleccions italianes perquè no sóc italià i, per tant, no he de decidir quin ha de ser el destí de totes aquestes nacions. Ho decidiran els seus nacionals. Ara bé, he viscut a França, pagava impostos a França i rebia serveis de França, evidentment. Jo tenia tots els meus drets civils garantits, perquè allò és un estat de dret. És a dir, com que pago impostos, si jo m'estimbo pel carrer, vaig a l'hospital, tindré un llit, perquè l'Estat em presta serveis, perquè els pago, perquè pago impostos, perquè tinc allà la meva activitat econòmica, pago lloguer, pago llum, gas, aigua. Ara bé, a l'hora de votar, jo no podia votar, no sóc francès. Ho hauria pogut ser? Sí, clar. Com? Complint requisits culturals. Què em demanaven per ser francès? Viure 5 anys en el territori, aprendre francès, demostrar, certificar que tenia, em sembla que demanen un B2 de francès, demanen requisits culturals que demostrin la meva integració a la nació francesa. Un cop he demostrat la meva integració, d'acord, ets francès, ara ja pots votar, ara ja pots decidir quin ha de ser el destí de la nació francesa, perquè ets un nacional propi. Mentrestant, no ho ets. I aquesta és la diferència entre els drets polítics o nacionals i els drets civils. Els drets polítics o els drets nacionals els té qui té la nació. I els drets civils els té tothom, sempre i quan som una democràcia, un estat de dret i garantim que preservem la vida, la llibertat, la propietat privada i aquestes coses. No sé si s'entén una mica la diferència. Llavors, no és extremista, perquè, és a dir, si volem ser un estat, hem d'alliberar-nos de la por i hem de fer les coses que fan els estats. I els estats destrien nacionals de no nacionals. Jo suposo que el que t'has trobat és amb alguna acusació. Això és que el cens és feixista, és que el cens és racista.
bé, la tríada o la quatrologia dels insults anticens. Tots els istes. Sí, amb aquests nosaltres dos hi estem molt acostumats, els rebem així de manera habitual, com per fer-nos en una camiseta. És un xantatge. I és un xantatge. I l'argument més senzill, anti-insult estúpid, és no hi ha cap diferència, o sigui, no hi ha cap exigència d'un cens de requisits culturals que impliqui els cognoms, el lloc de naixement, la raça, com a requisit essencial. És a dir, en un cens de catalans no et demanaran, és a dir, no serà diferent si has nascut a Múrcia o si has nascut a Katmandú. No importa. No importa si ets blanc o negre o de color blau. No importa. No importa si tens un cognom català o cap o 200. No importa si els teus pares, és a dir, entraràs al cens per vies diferents, com s'entra als censos de tots els estats per vies diferents. No tothom que és espanyol des de que neix. Hi ha persones que han de fer un procés, que han de tenir una edat o que han de fer una sol·licitud. Molt bé, però pots entrar. Aleshores, el principal argument cap a una persona que t'està dient això és feixisme, això és racisme, això és excloent, de dir no, mira, totes les persones que viuen a Catalunya, per llei, és a dir, partint de l'Estatut, haurien de parlar català, que és un dels requisits del cens. Si tu has decidit no parlar català, jo no t'estic excloent, tu t'estàs excloent. I és més greu quan et trobes amb persones que porten aquí 30 anys i que et diuen háblame en cristiano. Aquesta persona no la puc excloure d'un cens de catalans perquè és aquesta persona la que s'exclou. Ell ha decidit no ser català mai, perquè podria ser-ho. El meu pare no va néixer a Catalunya, però era català. Tu no has nascut a Catalunya, però ets catalana. I has decidit ser catalana i ja està. No hi ha discussió. Aleshores... Però també hi ha el problema que a vegades Sí. català, això que estava dient abans, Costa molt. costa molt de tenir català. Costa moltíssim. És el que diem, nosaltres tenim una mena intoxicada. Bueno, però això és perquè la gent no té consciència nacional. Aquest és el problema. Els catalans no tenen consciència nacional i ha arribat un punt que la situació és tan greu que són incapaços molts catalans de percebre's com a catalans si no són espanyols administratius. Soc català en tant que estic empadronat a la comunitat autònoma i tinc un DNI espanyol. I això és la idea que s'ha de combatre. Autopercebre's d'aquesta manera és el que fa que no puguem fer el que va fer Flandes un dia, per exemple, que un dia els flamencs van dir no entenc el francès. L'entenien, sí, esclar que l'entenien, però veien que el francès se'ls menjava i que no podien competir contra una llengua tan potent, amb tants parlants, tan important al món. Van dir, o deixem de ser bilingües, o deixem d'entendre el francès, o morim. I això només ho fas si tens consciència nacional. I una mica l'objectiu d'això és despertar una mica la consciència nacional. Clar, el gran problema d'això és que durant molts anys, durant dècades, els propis governs catalans han assumit aquesta posició de la catalanitat dins de l'espanyolitat. I, a més, és una posició que no és en igualtat de condicions. Perquè sí, l'Estatut diu que tens dret a parlar en català, que tens dret a utilitzar el català, que tens el deure de conèixer el català, totes aquestes coses. Però a la pràctica, aquí dins, la majoria tenim aquella idea de que per què te parlo en català si tu parles castellà i tots ens entenem en castellà. La llengua comuna, totes aquestes coses, totes aquestes idees, no és que te les estiguin imposant des d'Espanya, és que te les estan acceptant des d'aquí. I aleshores, clar, quan tu t'acostumes a que no ets tu el que canvia d'idioma, és que el teu pare ho feia, és que a la classe el professor ho fa, és que ho veus a tot arreu, acabes tenint-ho tan interioritzat que és molt difícil. Jo aquesta experiència de la teva parella que no aconsegueix aprendre català perquè els propis catalans no li parlen català, jo l'he viscut a Galícia. L'he viscut exactament igual. Intentar aprendre gallec i que no et parlin en gallec perquè aquesta colonització mental que tenim aquí no la tenim només nosaltres. És una cosa general a tot l'estat espanyol. Aquí el que no és castellà està colonitzat, és així. Aleshores, és aquest pas el que nosaltres pretenem que la gent doni. De dir, no es tracta només de que mantinguis el català quan comences tu a parlar en català.
Es tracta que entenguis que tu tens tot el dret a no entendre el castellà. O sigui, a dir-li que realment no l'estàs entenent bé, que, escolta, que tu parles normalment català i no és que no l'hagis après, sí, tu has complert la llei i has après castellà, però com que no el fas servir mai és que no t'acabo d'entendre i que no passa res. I si aconseguim això, no passarà més això de estic intentant aprendre català i no m'ho parlen, que és una cosa molt trista, però que passa molt. Aleshores, el cens, jo també crec com tu que és una de les primers projectes il·lusionants realment, almenys com a concepte, independentment de si surt millor o pitjor l'intent, i crec que eliminaria aquesta situació d'estic aquí, soc català, parlo català, em sento català, estimo Catalunya, però, ostres, a mi em diuen que no, que tu no. Això és el que volem realment canviar. A part que tu deies abans que a França no podies votar, jo tampoc puc votar aquí. Jo només puc votar a les municipals. A Sant Feliu de Guíxols, molt bé. Clar, a la que es fa un referèndum, no puc votar. No puc, no em deixen. I tanmateix ets catalana i no pots decidir quin és el destí de la nació catalana. I al mateix Això és normal? No, no ho és. Exacte. Exacte. Nosaltres som una nació sense estat. No podem regir-nos amb les normes de l'estat ocupant. Sabem que ells faran el possible perquè ens regim amb aquestes normes, però no els hi posem fàcil. No els hi posem fàcil perquè mentre ella no va poder votar l'1 d'octubre, per dir-ho així, I tu tampoc. i jo tampoc, la Inés Arrimadas sí. A veure, expliqueu-me que la Inés Arrimadas és catalana, hòstia. El seu fill, no ho sé, ella, no. Aleshores, com podem permetre això? Perquè ho estem permetent nosaltres. És una cosa que hem d'evitar nosaltres, perquè és la nostra identitat, no ens la vindran a solucionar uns altres. Fem-ho per ella. Donem-li suport. Va amb mala llet, la pregunta. Sí, va així amb mala llet, no. I probablement la resposta és una llista, no? Sí. De paranys. Sí, o sigui, a veure, qualsevol cosa que fa l'estat espanyol és un parany, ja de per si. O sigui, nosaltres estem dins d'una trampa, el que passa és que no ens n'hem adonat, no? Jo, així, més a nivell personal, i després a veure què diu ell, però jo diria que el principal parany és la repetició constant de que moltíssima gent que no és d'aquí està al seu país. És a dir, nosaltres hem tingut una immigració molt forta durant els últims 80 anys. I aquesta immigració no ha vingut a colonitzar-nos, és a dir, no ha vingut amb la idea terrible de venir aquí i exercir una dominació estrangera, perquè no som conscients de ser estrangers. I nosaltres, que sí que érem conscients inicialment de que aquesta gent venia de fora, òbviament. Home, quan t'arriba el primer murciano no passa res. Quan te n'arriben 30 ja veus que t'està venint alguna cosa diferent a tu. Però nosaltres no vam reaccionar. No vam reaccionar. Aleshores ens hem trobat amb que ara tenim generacions de persones que estan realment convençudes amb tota la bondat del seu cor, perquè no som mala gent, de que estan en el seu país. I això és una trampa molt grossa, perquè aquesta gent que no ho fan amb cap mala intenció, és a dir, tu quan vas perquè resulta que tens gana o no tens feina o el que sigui, te'n vas a un lloc més pròsper, no vas a putejar el que hi ha allà, tu no vas amb aquesta intenció. Però si arribes allà i no cal que canviïs de llengua, no cal que t'adaptis, no cal que t'integris i te posen totes les facilitats del món, doncs tu ni t'adaptes, ni t'integres, ni canvies de llengua, òbviament.
perquè la gent acostuma a fer el que li suposa l'esforç menor. Clar, això s'ha convertit en la trampa de tenir 3 milions o 2 milions de persones d'origen forani no integrades, convençudes de que estan al seu país i de que tenen tots els drets del món. I aquesta és una trampa que nosaltres ens hem empassat sencera. I, de fet, moltes objeccions al tema del cens o moltes objeccions a una escola només en català o a coses així venen d'això. Com he de dir-li a la meva àvia que ella no és catalana o que ella no està en su casa? A més, li hauré de dir en castellà perquè després de 50 anys segueixo parlant-li en castellà perquè ella només parla castellà. Com li he de dir que no està en su casa si fa 50 anys que viu aquí? Això jo ho he sentit de polítics i d'aspirants a polítics, que no puc donar suport a un cens o no puc donar suport a no sé què per això. Jo crec que la major trampa és això, que aquesta gent que ens estan ocupant no ho saben. I el fet que no ho sàpiguin ens fa molt més difícil reaccionar. Perquè si ho sapiguessin, si vinguessin aquí armats fins a les dents i ens estiguessin ocupant la casa i estiguessin violant-nos les filles, doncs reaccionaríem ràpid. Però clar, amb el senyor Manuel, que ve aquí i que és bona persona i que vol obrir un negoci i que té les millors peres de tot el barri, com li he de dir segons què? I això és una trampa molt gran d'entre totes les trampes que se te puguin acudir que ens para l'estat espanyol. Que ells estan a casa seva. Tu què diries? Jo diria 3 coses. Jo diria 3 paranys. Va per aquí la cosa, però potser aniré una mica més enllà. Per mi, els 3 paranys que ens mantenen encallats en aquest punt del qual no sabem sortir són l'autonomia, institucions autonòmiques, bilingüisme i model econòmic perjudicial. Els desenvolupo una mica. L'autonomia, què és el que fa l'autonomia i les institucions autonòmiques? Fa que els catalans consideren el Parlament, la Generalitat, les diputacions, els ajuntaments, tot això, del qual molts catalans s'han convertit en dependents, perquè molts estan col·locats en aquests llocs i tenen un sou i mantenen les seves famílies amb això. Tot això és espanyol, perquè al capdavall està tutelat per Espanya. I acaben fent, està demostrat, no?, que acaben fent el que acaba dient Espanya. O és que un Parlament català legislaria com ha legislat ahir o abans d'ahir, que va votar en contra de fer el català llengua vehicular a les escoles. Això va passar ahir, o avui, no sé, ja perdo els dies. Ahir o... Això, un Parlament català faria això? No. Per què? Perquè no és un Parlament català, és un Parlament autonòmic espanyol. Però molts catalans consideren que això és el meu Parlament, és el Parlament de la nació catalana, són les nostres institucions i em representen. Bueno, ens representen a nosaltres i representen els espanyols establerts a Catalunya, que no parlen català i que no diuen bon dia i que fa 50 anys que hi són, o potser hi han nascut. I també els representen. O és que no hi ha gent en el Parlament que fa discursos en castellà? En un Parlament nacional francès hi farien discursos en una llengua que no sigui el francès? No. En un Parlament nacional danès s'hi farien discursos en una llengua que no sigui el danès? No. Doncs en un Parlament nacional espanyol, tampoc no s'hi fan... En un Parlament nacional català tampoc s'hi haurien de fer discursos que no siguin en català, i aquí s'hi fan discursos en castellà, i no passa res. I no se'ls talla el micròfon. No se'ls diu que en aquesta llengua no es parla en aquest Parlament. Per què? Perquè no són les nostres institucions, però ens han fet creure que sí. Potser ho van ser més o menys quan érem majoria demogràfica en el territori, perquè si hi ha 80% de catalans en el territori, d'acord, allò més o menys manté una mica de catalanitat i d'acord, però és que ja no som el 80%, ja no som el 70%, no som el 50%. Som un 36%, dades del 2018, de persones que s'identifiquen amb la llengua catalana, que podem imaginar que són més o menys els catalans. I són més o menys també les persones que van anar a votar l'1 d'octubre. La resta estan defensant coses contràries a això. Per tant, aquest és el primer parany. Unes institucions autonòmiques, espanyoles,